Volíem fer algú per a aquesta escena, volíem organitzar concerts a les bandes que nosaltres veiem que moltes promotores abusaven. I nosaltres hem fet una associació per organitzar concerts a les bandes. I llavors el que fem és agafem les bandes que ens agraden, més d'aquest estil, que és heavy metal, que és el que tot escoltem, i fem concerts. Avui organitzem un concert en el que tocaran el Shattered Sight, Inhuman Creation i finalment Cauldron. Cauldron portem des del 93, però aquí a Barcelona és el primer cop que hi som. I el que esperem del públic, pues bueno, que estigui a l'altura que han estat els de les demés ciutats, que ens han dit que el públic aquí és bastant, pues bueno, que accepta bastant aquesta música i que ho viu bastant. Shattered Sight és un grup de melòdic de Doom que porta no massa temps. Primer concert amb el nou bateria, que l'anterior va marxar, i bueno, és una mica un concert una mica difícil, perquè feia temps que no fèiem cap concert i tal, i bueno, és provar a veure com va amb el bateria nou, que fa pues, mes i mig, si fa que estem nosaltres. Sí, Human Creation és un grup de death thrash, que també és de recent formació, i Cauldron és un grup que de black metal, que porta bastants anys, porta des del 93, crec, que porta en l'escena catalana. I es van separar i ja s'han reunit. La banda, el 93, del 93 al 96, era de Lleida. Va haver uns 7 anys de parón i al setembre vam tornar, però clar, molts dels membres van vindre a viure a Barcelona i l'únic que queda de Lleida sóc jo. Així que la banda ara mateix és de Barcelona i jo de Lleida.